A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Nou impuls de la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha encapçalat una reunió de treball per rellançar la marca quan es complixen 20 anys de la seva declaració. Aragonès ha destacat que aquest esforç ha de contribuir a una millor gestió dels espais naturals i donar visibilitat als productors en l'àmbit agrícola, ramader i alimentari de les Terres de l'Ebre. A la vegada també a mitigar els efectes del canvi climàtic. En la mateixa línia s'ha pronunciat Albert Salvador, delegat del govern a l'Ebre. És important en aquesta nova etapa dels segons 10 anys del projecte de reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre donar-li un nou impuls per al final vendre'ns com a territori i que la gent ens percebi a la resta del país i també dins de les Terres de l'Ebre en uns atributs que clarament se defineixen dins la reserva de la biosfera, uns atributs basats bàsicament en la sostenibilitat. Per la seva part, el president del COPATE, Xavier Faura, ha destacat que aquest nou impuls ha de permetre reforçar l'estructura del consorci. Permetrà reforçar l'estructura del COPATE, sobretot el que fa al capital humà, per tant, de poder destinar més recursos humans a la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre. També ens servirà per fomentar la marca de la reserva de biosfera arreu de les nostres fronteres i a la vegada també ens servirà per a poder reforçar la transversalitat dels productes. Tot allò en la finalitat de poder explicar al món el que fem i com ho fem. La reunió ha tingut lloc al Palau de la Generalitat, on també s'ha celebrat la sessió ordinària del Consell d'Administració a l'Ebre, que ha abordat monogràficament els projectes territorials entorn a la reserva de la biosfera.